Creació de convenis dual. Coordinador de pràctiques. Responsable centre. Abans de gestionar el conveni dual, s'ha d'editar el responsable o la responsable del centre educatiu. Per fer-ho, hem d'entrar a Qubit, seleccionar la plataforma de dual i anar a Centre, Dades Centre. A continuació, anem a la pestanya Responsable centre i cliquem en el botó Editar per omplir la data de nomenament i el sexe. I cliquem en el botó Guardar. Finalment, cliquem al botó Emmagatzemar per guardar les dades. Responsable d'empresa. Després hem d'anar a Entitat, Cerca d'entitats, per identificar el responsable d'empresa que signarà el conveni. Cal identificar el responsable de l'empresa o entitat, i no pas el responsable del centre de treball, que és l'error més comú que es fa. Per fer-ho, hem de clicar en Nou responsable, omplir les dades corresponents seleccionant el tipus de tractament. Recordem que el tractament Altres és un camp lliure i cal redactar-ho tot en el camp de legitimació. Un cop emplenades totes les dades, hem de clicar en el botó Crear i Emmagatzemar. Un cop emplenades les dades dels responsables de l'empresa i del centre educatiu, ja podem crear el conveni dual. Per fer-ho, cal anar a Entitat, Conveni dual, Nou. A continuació, hem de cercar el responsable de centre, l'empresa i el responsable d'empresa. I seleccionant el calendari el període de vigència del conveni. Només podrem assignar els estudis que tenim autoritzats a la plataforma Dual. Us aconsellem que comproveu primer aquests estudis i que les dades dels responsables de l'empresa i del centre educatiu són correctes. Així com també els centres de treball, ja que al conveni sortiran tots els que l'empresa o entitat tingui associats. Després assignem els estudis i cliquem en el botó Crear conveni dual. Un cop creat el conveni, podem descarregar-ho en PDF per a que puguin signar les dues parts. Pujar conveni dual signat i la seva autorització. Un cop descarregat el conveni i es signa digitalment, l'hem de carregar per ser validat. Recordeu, abans de carregar el conveni, hem de comprovar que les signatures són vàlides. Per això, hem d'anar a Entitat, Conveni dual, Cercar. Seleccionar l'estat en tramitació i clicar en el botó Cercar. Un cop dins del conveni dual, podem veure totes les dades d'aquest. El següent pas és clicar en el botó Carregar, seleccionar l'arxiu corresponent en el nostre ordinador i clicar en Pujar arxiu de validació. Al carregar el conveni per a la seva validació, ens apareix el quadre de Condicions de validació del PDF. Aquí, la plataforma revisa i comprova que totes les dades del document carregat són correctes. Han d'estar totes les opcions en verd, si no, ho hem de solucionar i tornar a carregar. Un cop tinguem validat el conveni, podrem realitzar les diferents opcions d'aquest menú. Acte Comissió de Seguiment Conveni Dual. Un cop autoritzat el conveni, s'activa una nova pestanya que es diu Acte de Constitució. Ara haurem de crear un gestor de comissions, que és qui s'encarrega de fer l'acte de constitució de la comissió de seguiment i totes les reunions posteriors. Per fer-ho, haurem d'anar a Gestió d'usuaris, Gestor de comissions, Alta. A continuació, omplim totes les dades i cliquem en el botó Crear. Un cop creat el gestor de comissions, haurem d'anar a Gestió d'usuaris, Gestor de comissions i Cercar. A continuació, hem d'anar a la pestanya Convenis dual. Fer servir els filtres de ID conveni dual, codi conveni dual o nom empresa i clicar en el botó Cercar.
Un cop tenim seleccionat el conveni dual, hem d'assignar-lo al gestor que hem creat, clicant en el botó Assignar. Finalment, cliquem en Desar dades. Accedim a Qubit Dual amb l'usuari de gestor de comissió i obrim el conveni dual. A continuació, anem a la pestanya Acta de Constitució i introduïm les següents dades: la data i la població, el president que ja surt informat i és el gestor de la comissió, i després un vocal representant del Departament d'Educació DDE, persona a la que delegui com a vocal el president o presidenta de la comissió. I per últim, el vocal de l'empresa, que pot ser el representant de l'empresa o la persona a qui delegui. Quan cliquem sobre el botó Crear, es genera l'acte. I quan cliquem a Acte Comissió PDF, s'obre l'arxiu amb l'acte de constitució de la comissió de seguiment que hem de descarregar, signar digitalment i tornar-ho a carregar amb el botó Pujar arxiu. A la pestanya Actes Seguiment, accedim a les reunions periòdiques programades per fer el seguiment. Per a cada reunió, podem fer les següents accions. En Replanificar, podem canviar la data de la reunió. En Modificar, es poden canviar tots els membres. En Valoració, hem d'omplir l'acte de seguiment responent tota una sèrie de qüestions. Un cop emplenada l'acte, hem de desar i signar. Una vegada signada, la podem descarregar, signar digitalment i pujar-la. En Esborrar, s'elimina l'acte.